que cal arribar fins al final, vist el que estem veient, que nosaltres ja sabíem des del començament, però ara que més o menys tothom que vol pot saber què es cuinava i com es cuinava, cal arribar fins al final, caigui qui caigui. Això és el que hauria de passar. Arribar fins al final, caigui qui caigui. Què vol dir arribar fins al final, caigui qui caigui? Doncs vol dir que s'ha d'obrir una investigació judicial seriosa. Si es vol demostrar que Espanya és un estat de dret, de debò, i una democràcia plena, segons diuen, cal obrir una investigació judicial seriosa sobre tot això. La Fiscalia seria la primera que hauria de començar a obrir, a demanar que s'obrís aquesta investigació, i amb totes les conseqüències, amb totes les ramificacions que hi ha hagut amb tot això, que estan per veure encara quines seran, i jo crec que seran molt més greus del que la gent a priori es pensa, i a més, caigui qui caigui vol dir que si es demostra que hi havia gent que cometien aquests delictes des del cor central de l'Estat, des de la policia mateixa, doncs escolti'm, tot això ha de tenir conseqüències penals.